I saludem a la portaveu de Junts al grup municipal de la Paeria de Lleida, la senyora Violant Cervera. Bon dia, què tal, com anem? Molt bon dia a tots i a totes. Serà portaveu, entenc, eh? Sí, serà la portaveu del grup. Hi haurà portaveu adjunt? Doncs hem de veure el cartipàs. Vull dir, en principi, si el cartipàs preveu la possibilitat de portaveu adjunt, doncs sí, jo crec que sí que hi serà, però vagem d'esperar que ens el facin arribar. Ens trona amb la situació d'aquest grup de 5. Ahir parlàvem amb la Jordina Freixanet, portaveu d'Esquerra Republicana, i coincidíem amb això, el fet de que és una oposició com molt equitativa, pel sentit de que hi ha 3 grups amb 5 regidors, i alhora també permet fer aritmètiques al govern actual segons l'oposició tri, també, cadascun dels partits triïn. Per tant, és fàcil arribar a la majoria amb un sol grup per arribar a consensos. Disposats a arribar a consensos des de Junts? Bé, de fet ja ho vam manifestar des del primer moment i també ho vaig exposar el dia de la Constitució del ple, no? Que la nostra voluntat és fer una oposició constructiva amb el benentès de que totes aquelles polítiques que és pel benefici dels ciutadans, especialment les més vulnerables, doncs el Partit dels Socialistes sap que ens hi trobarà, però també vam dir que faríem una oposició també ferma, amb el sentit de totes aquelles coses que creiem doncs que no són positives, doncs evidentment doncs denunciar-les, i a més amb una defensa especialment d'alguns projectes emblemàtics de la legislatura anterior que nosaltres doncs ens hi vam presentar amb aquesta voluntat i creiem que són el millor per la ciutat. Per tant, sí, constructiva, però el fet de ser constructiva no vol dir que no sigui doncs respectuosa amb els nostres valors i amb el nostre model de ciutat. El Pla de l'Estació és un d'ells, que era un bastió insigne de Junts en aquest darrer mandat. Segons les paraules de Fèlix Larrosa, el paia en cap, no ho acaba de veure clar que es pugui tirar endavant com pretenia Junts. Creu que es tirarà endavant o no? Jo crec que si no es tira endavant serà un error, perquè perdem una sèrie de diners importants, 44 milions d'euros que estaven ja doncs destinats a la construcció d'aquesta estació d'autobusos. Jo crec que el senyor Larrosa pensa que quan es va fer un canvi d'ubicació de la que ells tenien pensada era un tema ideològic, i pel que em consta no és així, sinó que senzillament els tècnics van desestimar aquella ubicació per impossibilitats de poder tenir una estació per tema d'alçades i del tema de voltes i així. I llavors l'equip actual, però no només l'equip actual, sinó també amb la Generalitat, van buscar les diferents ubicacions. Jo sincerament crec que l'estació d'autobusos està molt avançada i seria una llàstima que ara es parés, perquè el problema que tenen els fons europeus és que quan passen, no? I si els perdem, jo crec que tots ens lamentarem i doncs ens acabarem quedant amb l'estació d'autobusos vella que tenim ara, de fa 50 anys, que vull recordar que amb 50 anys mai es va reformar i que ara bueno, hi havien invertit 200.000 euros per poder-la arranjar una mica, però que al final només està pintada, no? Si el pare, doncs jo crec que serà un dels prejudicis per la ciutat, evidentment. També hi ha d'altres qüestions que estaven allò al fil de la navalla per al nou govern, que és l'ECMO. Què n'opina? Sí, bé, jo per sort o per desgràcia em vaig participar. De fet, quan vaig assumir la cartera de la Conselleria de Drets Socials, doncs l'anterior conseller, el Shakir El-Homrani, ja em va passar doncs el tema del en aquell moment era un alberg. Nosaltres no, vull dir, nosaltres com a conselleria no hi vam participar amb el tema de la ubicació i tot això, tot i que és veritat que jo sempre he defensat que Lleida ha de tenir un alberg. De fet, en té un, vull dir, alberg no és sinònim de res. Tenim l'alberg de Sant Anastasi, que és un alberg d'estudiants, i moltes poblacions tenen albergs que serveixen per allotjar gent de manera que et venen a la ciutat d'una manera temporal i que no poden anar a un hotel perquè això és més econòmic. Però si parlem, per exemple, de temporers, totes les poblacions del voltant tenen albergs per allotjar temporers. Torres de Segre, que té 2.500 habitants, té un alberg de 120 places, o Alcarràs, o Sudanell, o Montoliu, vull dir, tothom tenen albergs, no? El fet de si ha d'estar ubicat allà o no ubicat allà, això ja depèn, doncs, en cada moment de l'Ajuntament, suposo que també devia dependre dels espais, però jo crec que no s'ha tractat bé segurament aquest tema. Hi ha partits polítics que ho han aprofitat per fer demagògia política i han posat en contra a la ciutadania una qüestió, un equipament que havia de ser positiu per la ciutat, perquè a l'estiu doncs tenim problemes que ens arriba molta gent que passen, que són passavolants i que per tant necessiten un allotjament on poder estar, i que després aquell equipament doncs s'havia de transformar en un equipament del barri, per al barri,
durant la resta de l'any, no? Jo crec que és un error tal com s'ha tractat tot aquest tema, perquè sincerament crec que Lleida ciutat, que és una ciutat agrícola amb un entorn agrícola, tenir un espai d'allotjar, que sol és això, és un espai per allotjar doncs, persones que quan et venen i no saben on estar, doncs que puguin tenir un lloc per allotjar, però no només les persones temporeres, vull dir, pots tenir qualsevol desgràcia o és igual, o es pot utilitzar per fer campaments o per fer estades de joventut. Un alberg, és això, vull dir, la Generalitat en tenia, crec que més de 50 d'albergs, no? I llavors crec que és un tema que francament s'ha tractat bastant malament. No sé si, si es trobés una altra ubicació i donés temps de canviar d'ubicació sense perdre els diners, vostè hi estaria d'acord? A diferència dels això, els experts en contractació ho poden saber millor, però a diferència dels fons europeus, que sí que són fons europeus, que si, si els, vull dir que és molt, la tramitació és molt més estricta, els diners que venien per la construcció d'aquest equipament venien de 4 departaments determinats. Per tant, jo crec que és més fàcil poder-te entendre amb, amb els departaments doncs, per intentar aquests diners traspassar-los de període, no, si, és, si és el cas. Però no sé si és un tema d'ubicació tampoc, sinó d'una mala premsa que s'ha donat a un equipament que jo crec que és un equipament que era en positiu. I clar, s'ha donat tan mala premsa que qualsevol lloc on l'ubiquis doncs et diran que no. A mi em feia gràcia quan diuen no, és que aquest tipus d'equipaments ja no es fan així tan grans. No, perdona, vull dir, et dic, mires qualsevol població del voltant i tothom té, i tots els ajuntaments tenen equipaments de 120 places, que són mòduls on la gent doncs dormen i mengen, perquè, són, perquè en aquest cas, per exemple, quan parlem de temporers amb papers, doncs són gent que estan treballant i necessiten un allotjament, i també, ja ho sabem tots, no, la problemàtica que tenim que ens arriba doncs, a Lleida doncs, a l'estiu, persones que tenen papers i poden treballar, persones que tenen papers però que encara no treballen o persones que no tenen papers, i aquest és un altre problema que s'hauria de solucionar amb l'Estat, evidentment. Es va intentar buscar una altra ubicació justament per la gent sense sostre, entre els quals estarien aquest tipus de... Però no són ben bé sense, no són ben bé com a concepte de sense sostre. Els conceptes de sense sostre són persones que, bueno, que tenen una problemàtica moltes vegades personal, no? Moltes vegades amb problemes de salut mental, moltes vegades problemes d'addicció i que viuen, perquè el seu modus de vida és viure al carrer i per tant has de tenir una cura especial d'en ells amb un tractament molt personalitzat. Les persones que ens venen a l'estiu a treballar no són aquest concepte de sense sostre, són persones que evidentment no tenen sostre perquè no, com que no tenen papers, doncs no poden treballar, però que són persones que si se'ls hi arregles, que és el que s'hauria de fer, doncs la tramitació administrativa perquè poguessin tenir permisos de treball i permisos de residència, doncs segurament no tindríem aquest problema. Per tant, si es vol erradicar aquest problema de les persones que ens arriben a l'estiu i que no tenen, que tenen una situació administrativa irregular, hi ha una fórmula que es diu donar-los permisos de treball. Ja, queda clar, queda clar. Jo anava a parlar del sensellarisme i del fet que també cal una ubicació per al sensellarisme. També serà clar això en aquest mandat, creu vostè? Bueno, el problema del sensellarisme, jo també, ara a vegades me fan recordar èpoques quan era conseller. El problema del sensellarisme és un problema greu que tenim en el nostre país. De fet, les dades clares de quantes persones hi ha sense llar, sense sostre, són molt difuses, perquè les persones sense sostre doncs, són passavolants i per tant tan aviat poden estar en una ciutat com poden estar en una altra. I justament des del departament, des de la conselleria, quan es va aprovar el contracte programa amb els diferents ajuntaments, i l'Ajuntament de Lleida té una partida important per a aquest tema, el que treballàvem era un treball personalitzat amb aquestes persones que no tenen sostre. Una idea semblant a la del Pare Sunyol, que treballava allò individualitzadament i has d'intentar saber quina problemàtica doncs, tenen aquests ciutadans, vull dir, ja, com dèiem, no? A vegades problemes d'addiccions, a vegades problemes de salut mental, no? Per poder-los ajudar amb l'objectiu del Housing Fair famós, que és intentar-los donar un habitatge, perquè està comprovat i demostrat que quan se'ls dona un habitatge, doncs amb elles els és més fàcil sortir d'aquest pou. Per tant, sí, és una assignatura pendent, no només de la ciutat de Lleida, els sense sostres normalment estan en les ciutats grans, de més de 20.000 habitants, sinó que és una problemàtica del país, i dic que és del país perquè insisteixo que aquestes persones van d'una ciutat a l'altra, no? Buscant de vegades refugi. I sí, en aquell moment es van destinar 100 milions d'euros durant 4 anys per poder treballar en programes d'aquest tipus. L'Ajuntament de Lleida els té, espero que els posi doncs, a disposició de les entitats que estan especialitzades a treballar amb aquestes persones. Deixem que parlem d'una qüestió més estrictament política, de política de partits. Després del pacte entre Esquerra i el PSC
a la Diputació. Creu que serà més habitual veure pactes entre Esquerra i PSC? O no té res a veure, parlo de la paeria, eh? O no té res a veure, com ahir la Jordina Feixent parlava, de que volia deixar de banda el tema de la Diputació, dir això és una cosa i la paeria és una altra, ho hem volgut deixar absolutament diferenciat. Vostès també ho veuen així? Doncs no ho sé, jo crec que això se'ls ha de preguntar més aviat al Partit dels Socialistes i a Esquerra Republicana, que són els que doncs, han fet els pactes. És evident que els pactes que es poden fer a les entitats supramunicipals, especialment les grans, la Diputació, de vegades els Consells Comarcals, doncs és molt més petit, no tenen res a veure amb les aliances que es fan als municipis, perquè molts cops aquestes aliances van en funció d'altres altres necessitats, de vegades també de relacions personals entre les pròpies persones que configuren l'Ajuntament. Jo a vegades m'agrada molt recordar una dada que crec que està bé interioritzar-la, no? A la demarcació de Lleida tenim 231 municipis, 65 dels quals tenen llistes obertes menys de 250 habitants, llavors i 15 en tenen menys de 100. Per tant, de vegades els ajuntaments hi formen, el configuren el consistori, famílies, amics, enemics, i bueno, les polítiques municipals també doncs van molt adreçades amb aquestes qüestions personals. En una ciutat gran com Lleida, doncs no, les aliances sí que van en funció, jo crec, dels projectes de ciutat. També hi ha casos de famílies, amics i enemics, eh? També, però vaja, no, ja no és tan petit, ja no és tan petit el cercle de relació. No sé si creu que serà possible, tenint en compte que el govern és en minoria, que fins i tot l'oposició pugui tirar endavant projectes, si ho veu viable. Home, jo crec que sí, perquè de fet si vol aprovar qualsevol cosa, des del cartipàs al ple de pressupostos, que és de fet el ple més important de l'any, més enllà de les mocions o de les mocions, perquè les demés qüestions jo crec que són qüestions que afecten directament a l'alcalde o a la Junta de Govern, les haurà de fer de la mà d'algú, vull dir, no té majoria per poder aprovar-les i necessitarà majoria absoluta i no la té. Per tant, si vol aprovar, doncs, per exemple, els pressupostos, doncs haurà de fer concessions, i en el nostre cas doncs nosaltres evidentment farem aquelles propostes que considerem interessants pel futur de la nostra ciutat. És que es podia donar la circumstància també de que es posessin d'acord, que és difícil, eh? Esquerra, PSC i el PP, i tiressin endavant projectes. No és difícil, perquè jo crec que... PSC, m'he equivocat. Esquerra, sí, Junts i... Ho he entès. Sí. Jo crec que no és difícil, vull dir, quan es parla de qüestions de ciutat, es parla de qüestions que afecten els ciutadans i no es parla de qüestions ideològiques. Segur que no ens posaríem d'acord en tot el que fa referència als temes nacionals, però altres temes que hi ha hagut sobre la taula, des del Pla de l'Estació, la pròpia estació d'autobusos, Torre Blanca i Quatre Pilans, no ho sé, no hem aprofundit doncs, amb el Partit Popular, amb Esquerra sí, perquè ja governàvem junts i en principi hauríem d'anar de la mà d'aquests temes, no? I amb el Xavier Palau encara no hem entrat en la profunditat, però jo crec que el Xavier, com nosaltres, el que volem és el millor per Lleida, ells tindran un model, nosaltres tenim l'altre, i segur que hi ha coses amb les quals coincidim i altres en les que no. Està d'acord amb el fet d'instaurar un cap de l'oposició? Ja, el cap de l'oposició a l'Ajuntament de Lleida ja ha estat molts cops. El problema és que les altres vegades hi havia una diferència real entre el primer cap de l'oposició, el primer partit de l'oposició i la resta. Vull dir, en aquesta legislatura no és així. És veritat que del primer partit, que és els socialistes, al segon, doncs hi ha força distància, uns 5.000 vots, però és veritat també que del segon al tercer només són 249 vots i del segon al quart, que som nosaltres, són 488 vots. Això, amb una població de 90.000 persones amb dret a vot, és molt poc. Llavors, marcar el cap de l'oposició, sí, és veritat, ha quedat primer, i això es nota molt a nivell protocolari, perquè la gent de protocol, que els hi va molt bé aquests ordres, els hi serveixen per dir on et col·loques a la fila. Ara, jo, sincerament, vull dir, no crec que ell tingui més dret, per entendre's, de fer de cap de l'oposició que jo mateixa per 400 vots. El dia de la investidura com a regidors, vostè feia un discurs que va parlar en part de l'abstenció i de la necessitat de reflexionar sobre això. Sí. Vostè ho ha fet? Sí, el que passa és que és el que he comentat. És molt complicat. De fet, és molt trist. Però és molt trist en aquestes eleccions, però jo crec que la ciutat de Lleida té un problema, perquè
exceptuant la legislatura passada, que potser va pujar el 60% la participació i tenia efectes el procés, sempre la participació ha estat molt baixa. Jo recordo l'any 2011 que l'alcalde Ros va ser alcalde amb 15 regidors per 18.000 vots de 90.000. Llavors dius, ostres, és com si la gent de Lleida, la gent de la ciutat, haguessin donat l'esquena, no?, al seu ajuntament, i això és una cosa que a mi sí que em preocupa, perquè més enllà, i és veritat que doncs, ha costat molt tenir aquesta democràcia, la participació activa, que després és difícil doncs, queixar-te del que estan fent, del que està fent la classe política, jo prefereixo tenir una població crítica i que ens digui pues, això ho feu bé o això no ho feu malament i per tant us castigo, no? Us castigo o no, us premio. Això de no anar a votar i, doncs, és molt difícil perquè fins i tot pel propi servidor públic, no, en aquest cas, tampoc no saps ben bé què és el que vol la gent, perquè si algú es queda a casa vol dir que no s'ha pogut manifestar, i si no s'ha manifestat, sí, doncs ara la demoscòpia doncs farà que fem moltes enquestes per intentar averiguar on està la gent. I és veritat que una part important doncs, han quedat a casa, segur que pel desencís del procés, però en el cas de la ciutat de Lleida no només pel procés, perquè insisteixo que la mitjana, em sembla que ho va dir l'Albert Balada, la mitjana del vot a la ciutat de Lleida és del 52%, i això és francament molt baix. I per què hi ha tan poc? La qüestió és aquesta, no? Saber la reflexió, sí, de per què hi ha tan poc estímul per la política municipal, no? Bueno, segurament els que estem al capdavant som els primers responsables i segurament, doncs, no ho sé, vull dir, la ciutat no se sent cridada o té la sensació de que les coses que fan no els afecten o que és igual el que diguin perquè no els hi faràs cas. No sé, jo crec que per això dia hi vaig fer una apel·lació que realment era el centre del meu discurs, perquè a mi em va sobtar molt pensar que havien votat doncs això, el 50%, el 51% dels electors. I a mi sí que m'agradarà saber què és el que passa i segurament hem d'intentar doncs, ser molt més propers, però no molt més propers, sinó després que la gent quan els escoltes també doncs, de les seves demandes puguin tindre resposta. Suposo que per això cal fer molt carrer, sí. Cal trepitjar doncs, la ciutat. Ho faran aquest mandat? Sí, sí, per descomptat. És veritat que Lleida és una gran ciutat perquè és la sisena en població de Catalunya i 140.000 habitants és molta gent. El que passa és que a vegades ens confonem perquè tenim molt de dinàmiques de poble. No? Vull dir, la gent de Lleida, a vegades, quan vas por ahí, vas pel món, tenim molt costum de, quan saps que algú és de Lleida, dius, ai, i tothom sempre busquem els parents, els amics, els cosins del veí, no? I perquè tenim molt aquesta sensació de, doncs, encara de proximitat i de poble, però realment som una gran ciutat de 140.000 habitants. I a mi, que sempre m'ha agradat molt l'estudi de les campanyes electorals, sempre deia als meus col·laboradors, la meva obsessió és saber com arribes al veí que viu al passeig de Ronda número 54, tercer primera de l'escala A. Dius, com arribes amb aquella persona, no? I això és el que haurem d'estudiar per poder arribar a la gent, perquè de vegades tens la sensació quan diguem a Lleida es coneix tothom, no? És que sempre hi ha una part de la població que va a tot arreu, però és evident que la majoria de la població no van a aquests llocs o no sabem trobar-los nosaltres. Segur que van a algun lloc o altre. Per tant, els anirem a buscar. Una mica és la reflexió que feia aquí l'Antoni Gelong fa unes setmanes de la bona gent. Sí, no, la bona gent hi és, sí. Però la majoria no és la bona gent. No, sí que això, ni de vegades doncs, la gent, sobre, per exemple, no? Vull dir, la gent que no els agrada la vida pública, doncs, però sí que participen molt en tots els temes esportius, especialment amb la canalla, vull dir, tot el que és l'esport de base mobilitza moltíssimes i moltíssimes persones i, per tant, bueno, la gent es mou. El que passa és que sempre anem a buscar uns col·lectius en concret i la gent que no es mou dintre d'aquests col·lectius, doncs és difícil arribar-hi. Doncs això, que serà un mandat, crec que serà tens. Tens en el sentit de disputa dialèctica, de que hi haurà molta política a fer justament per aquesta diferència que ha quedat dels diferents partits que fa que qualsevol pugui pactar amb tothom. Serà, jo dic des del meu punt de vista, que serà divertit, per vostè suposo que serà de molta feina, però crec que serà mogut. Bueno, jo crec que serà mogut perquè quan el Partit dels Socialistes és evident que ha tot un gran resultat, però 9 regidors, doncs ens hi falten uns quants fins a arribar a 14, no? Els hi falten 5, no? I això els obligarà molt
doncs, a mantenir molt diàleg amb els partits que estan a l'oposició, que a més som tres, no? I suposo que cada un dels projectes, doncs, podrà triar qui creu que ideològicament li pot posar més. Són cinc, però... Li pot posar més fàcil. Sí, però que tinguin cinc, amb els que sumi, són tres, no? Evidentment hi ha els altres dos partits. Per tant, amb això sí que serà divertit, i jo crec que tindrem joc. Vull dir, el que és diferent és quan hi ha un partit amb majoria absoluta, que ja està, poden passar el rodet i no tenen per què escoltar-te, perquè senzillament ho poden aprovar tot. En aquest cas, no. Ara, si serà divertit dialècticament parlant, el Xavier Palau és un noi que en sap molt de parlar i que de vegades, vull dir, que té la seva peculiaritat. A mi em sembla que em costarà una mica més, perquè jo sóc més aviat pactista. Vull dir, de la meva època que està al Parlament, si vaig ser ponent relatora de tres lleis, pràcticament les vaig aprovar amb majoria, vull dir, amb la totalitat dels diputats aprovant-la, perquè m'agrada trobar consensos. Parlarà vostè? Sí, vull dir, repartirà joc, en el sentit que... Sí, sempre repartirem joc. La responsabilitat per Robert i pel Marc sí que serà la meva, però repartirem joc, perquè nosaltres quan el Toni Postius va fer la llista, va fer una llista per estar govern, i per tant són gent, tinc la sort de tenir companys que estan molt preparats, amb uns àmbits molt específics vinculats amb les seves carreres professionals, i per tant, doncs, cadascú ens repartirem les àrees, que ara estem treballant en aquest tema, i per tant cadascú, doncs, defensarà la seva sala o àmbit d'actuació. Clar, anava a preguntar-li per la reflexió, suposo, del partit, però clar, justament va Pedro Sánchez i dos dies després anuncia una campanya electoral a les generals. Caldrà fer aquesta reflexió de partit? Suposo que té molta feina a fer. El que era el cap de llista de les municipals, Toni Postius, va decidir fer un pas al costat. Aquesta reflexió d'arribar, o ja anirem fent? No, és veritat, jo crec que tots vam tindre un xoc, vam entrar en col·lapse, no? Perquè després de les eleccions, el dia després que t'anuncien unes altres, segur que el Partit dels Socialistes, que tenen molts recursos i molta informació, està molt calculat tot això que han fet de fer unes eleccions, que ho trobo tremendo, no? Perquè si una de les meves obsessions és lluitar contra l'abstenció, fer unes eleccions el dia 23 de juliol en plena canícula d'estiu, vull recordar que a Lleida a l'estiu la canícula és la segona quinzena de juliol, no m'ho puc ni imaginar, vull dir, que faran els candidats si no han de repartir polos i granissats, perquè, vaja, no puc imaginar com es podrà fer una campanya. I això és pervers, perquè dius, ostres, unes eleccions i les campanyes electorals han de servir perquè els ciutadans, especialment aquells que en tenen interès, doncs, puguin escoltar, contrastar, també la gent més jove, no?, que de vegades, doncs, els has d'animar més a que participin de la vida pública, i per tant jo crec que és un insult fer unes eleccions el dia 23 de juliol. Però bueno, no les convoquem nosaltres, són els presidents els que tenen dret a convocar-les, i ho farem també com puguem. I sobre el nostre resultat, vaja, jo crec que molts partits han patit la davallada de la participació. Lleida baixa un 10%, i en el nostre partit també la fragmentació que hi ha, doncs, encara amb altres partits del nostre espai. Activem va treure 2.400 vots, que són molts vots. Sense aquests 2.400 vots nosaltres seríem el primer partit de l'oposició, no?, amb 6 o 7 regidors. I per tant, sí, s'ha de fer reflexió de què és el que ha passat. Doncs seguirem parlant amb la Violant Cervera, la portaveu del grup de Junts a la Paeria, en els propers anys. Moltes gràcies, que vagi molt bé, i fins la propera. Adéu-siau. Moltíssimes gràcies a vosaltres.